también se entrega al enmascaramiento del mundo. No sé de qué habla ni a quién dice todo eso. La manipulación sentimental no me molesta en el circo. Tambor redobla. Los altavoces advierten del peligro que corre la frágil trapecista. Y en el último instante, la trapecista se salva. La manipulación sentimental no me molesta en el circo. En el teatro la aborrezco. Juanjo Puig Corbé torna als escenaris després de 20 anys d'inactivitat teatral encarnant el paper d'un crític, un d'aquells crítics durs, insubornables, dels que no els hi tremola el pols quan han de destrossar el treball d'actors i directors. Això és precisament el que es disposa a fer amb l'obra escrita per l'Escarpa, un jove autor teatral interpretat per Pere Ponce que visitarà el crític per demanar-li pietat en el seu escrit. Eso es lo que usted querría ser, censor. Para prohibir todo lo que no quepa en su pequeño y extraño mundo. En lugar de pluma, debería manejar una tijera. Aquest autor és un autor d'èxit. Ha tingut èxit sempre. I ha tingut bones crítiques dels altres crítics. Però ell vol una bona crítica d'aquest, que és la persona a la que respecta. I això és el tema de l'obra, no? Tots volem el respecte dels que nosaltres respectem, no? ¿Cómo puede expresarse con esta arrogancia? ¿Quién cree ser para dictaminar lo que es verdadero y lo que es falso? Aquesta obra té molts paranys, és una obra que és com les nenes russes, té moltes capes, es comunica a l'espectador una certa informació que després, buaf, és una obra dintre d'una obra de teatre. Jo sóc un autor i li explico la meva obra de teatre que he fet. Ell com a crític l'està rebent, però alhora estem jugant. El Crítico, escrita per Juan Mayorga i dirigida per Juan José Afonso, arriba al Teatre Borràs el 23 de gener. En l'hora i 10 minuts que dura aquest duel escènic, es parla de teatre, però també de tots aquells temes recurrents, com l'amistat o l'amor. A ver su obra, cualquiera se da cuenta de que usted nunca ha amado a una mujer. Usted nunca ha mirado a una mujer de cerca. Realmente de cerca, por dentro. De lo contrario, habría escrito ese personaje tan falso. Ahora bien, si lo que usted pretendía sumar en un personaje todos los tópicos que en nuestra época circulan acerca de las mujeres, entonces se ha triunfado.